Retornar a la política catalana l'esperit combatiu dels catalans de no claudicar mai i que representen aquestes ruïnes del Born que tinc aquí al darrere. Aquest és l'objectiu de la coalició Unitat 1 d'octubre. I és que l'esperit d'aquell 1 d'octubre del 2017 enllaçava perfectament amb el d'aquells catalans del 1714 que van lluitar fins al final. I aquest i cap altre és el primer pas per assolir la independència de la pàtria. En aquestes eleccions del 14 de febrer ens hi juguem ni més ni menys que encetar un conflicte amb l'estat espanyol que el porti a una situació de debilitat i que ens permeti trencar l'estatu quo actual i ens obri les portes a la fundació de l'estat independent de Catalunya. I mai no ho farem apuntalant d'una manera o una altra les estructures de l'estat com avui estan fent els actuals partits independentistes catalans amb representació parlamentària. Per això la coalició Unitat 1 d'octubre ha cercat i aconseguit la implicació dels independentistes andalusos, perquè en la mesura que li sorgeixi a l'estat espanyol més conflictes amb la resta de nacions ibèriques, més gran serà la seva feblesa. I a l'enemic cal tenir-lo sempre en la pitjor situació si vols aspirar a la victòria. Així, Unitat 1 d'octubre anirà al Parlament de Catalunya a combatre aquest estat que ens vol arruïnar i ens vol fer desaparèixer com a nació. I retornar-li també. Hem d'anar al Parlament a retornar també la dignitat dels catalans. Aquella dignitat, justament, que tenien els defensors del cap i casal de Catalunya, que van donar la vida per la seva llibertat i per la llibertat de Catalunya.